Era l'any 1935 quan l'escola Ramon Massip Dolors Duranés va rebre el seu nom i, per tant, la primera escola de Cardedeu fa aquest 2015 80 anys. Els noms li venen donats per un dels primers mestres del poble, Ramon Massip, i per Dolors Duranés, que va cedir els terrenys de la seva família perquè s'hi construís una escola. El problema va ser que va esclatar la Guerra Civil i llavors tot això es va aturar. No és el 1965, crec, si no me'n recordo malament, eh? eh, que, que es retoma la construcció de l'edifici i es torna a donar permís perquè hi ha el pressupost, evidentment, per construir l'escola nostra com ara l'escola. La, la celebració dels 80 anys es dividirà en dues etapes. Durant aquest curs s'han creat el gegant Ramon i Dolors i també s'ha fet una pancarta gegant perquè les famílies recordin la l'efemèride la cara al curs vinent hi ha previstos diversos actes, com ara una exposició al Museu Arxiu Tomàs Balvei el proper mes de març, a partir d'una recerca dels alumnes de l'escola. Llavors tenim grups d'alumnes que han visitat l'arxiu municipal i en allà hem buscat tota la documentació de les escoles des del 1860-1870 fins una miqueta a l'actualitat. I a partir d'aquí han anat trobant els punts que els interessaven, els que els semblaven més, més curiosos i ho han, anat, ho han anat recollint i tot això serà, per exemple, un, una de les parts que s'organitzaran per l'exposició. A banda del museu, els alumnes també visitaran l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu i la Maroteca de la Biblioteca Mar de Vilalba per completar la seva recerca.